Era la primera vegada que el president del govern espanyol posava els peus a Catalunya per fer un míting al costat del PSC després de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. José Luis Rodríguez Zapatero ho feia donant-se un bany de masses a la tradicional festa socialista de la Rosa de Gavà, on va reconèixer el malestar que la sentència ha provocat a Catalunya i es va comprometre a omplir de contingut l'autogovern. Sabemos que la sentencia ha producido disconformidad en muchos ciudadanos de Cataluña. ¿Y sabéis cuál ha sido la reacción del PP? Mirar para otro lado. Y la nuestra, tomamos nota, somos conscientes, nos hacemos cargo del problema, nos responsabilizamos y vamos a llenar de contenido el autogobierno, el desarrollo del Estatut, el entendimiento y la confianza entre Cataluña y España. El president de la Generalitat va voler mostrar la unitat dels socialistes i va agrair el seu suport a Zapatero. En plena precampanya va fer una crida a la mobilització en vista el 28 de novembre per evitar que guanyin les altres opcions. José Luis, l'alternativa a la nostra posició és l'extremisme, l'independentisme, la divisió, el lío. Nosotros no queremos 4 anys més de líos. Volem anar per feina. Tot i que les enquestes pronostiquen la victòria de Convergència i Unió, Montilla ha assegurat que el PSC pot guanyar les eleccions i que no fa plans sobre el que farà en cas de no guanyar-les.